Olivetes al camí de Sant Jaume. Les 32 olivetes més valentes i decidides que mai, disposades a fer el camí portuguès de Sant Jaume. Van començar diumenge 18 de setembre, molt matí, amb l'autobús, descobrint les Ries Baixes cara a Vigo, la ciutat més poblada de Galícia. Tot un dia de xarreta i rialles, desvetllant tot el que portàvem a les maletes, que no era poquet. Després de l'arribada a l'hotel, la primera feina va ser anar a replegar la credencial del peregrí a l'església de Maria Auxiliadora, llibret que ens acompanyaria tot el camí per omplir-lo de segells allà on passàvem. Després del sopar encara tinguérem ganes d'anar a pegar la volteta per la ciutat, on descobrirem les cintes mecàniques de la Gran Via inaugurades 2 anys enrere i el port des d'on milers de gallecs emigraven cap a Amèrica a provar fortuna. La primera etapa ens porta de Oporriño fins a Redondela. 15 quilòmetres i 200 metres, descender amb alguns desnivells pronunciats. Passarem per Concelho de Mos i Santiaguinho de Antas, paisatge dominat pels pins i eucaliptus. Destaquen les creus religioses, dedicades al Crist crucificat i a la Verge Maria per tot el camí. El Cruzeiro dos Cavaleiros és una de les més famoses. Després de dinar, vam visitar el port de Vigo, on un catamarà ens deixà en uns dels paisatges més idíl·lics del camí, les Illes Cíes, arxipèlag que pertany al Parc Nacional de les Illes Atlàntiques de Galícia. Platges d'arena blanca i aigua completament transparent. La segona etapa va ser de Redondela fins Pontevedra, 17 quilòmetres. Les vistes espectaculars de la Ria de Vigo, castanyers, eucaliptus i roures ens acompanyen a Arcade, poblet de gran bellesa. Travessant pel seu pont, pujarem pels seus carrers empinats. Els grups de ciclistes pelegrins patien un poc, nosaltres també. Començàvem les vinyes i campeig de Daxa. Terrenys xicoteig, moltes vegades formant part del jardí de les cases. Cases grans, amb el seu orreo característic, gallines o cabretes, carabassers, kiwis i girassols, flors silvestres per tots els costats. Galícia és verda com les olivetes. Després de dinar, tots junts, visita explicada pel nostre guia Pedro a Pontevedra. Ciutat monumental i hospitalària, i per acabar el dia, completarem la volteta a Vigo.
La tercera etapa, de Pontevedra a Caldes de Reis, 23 quilòmetres de pura naturalesa, de falgueres i roures. Arribarem a Caldes, ciutat termal que compta amb dos balnearis i després del bon dinar anarem al passeig fluvial a banyar-nos els peuets i immortalitzar el paisatge amb les fotos. Seguirem passant el dia i l'autobús ens portarà al monestir de Sant Joan de Poi, on farem una visita i aprofitarem per comprar el vi albariño, tan típic de les Ries Baixes. I com no, polseretes, amb la conxa i fletxa del bon camí. És destacable el mosaic gigantesc sobre el camí de Sant Jaume del Claustre, la biblioteca que és una de les millors de llibres antics i l'orreo més gran de tota Galícia. Després seguirem el nostre camí fins a Combarro, un dels pobles més bonics de Galícia. És mariner a vora ria, pintoresc per la seua calçada i sobretot per la seua trentena d'orreos i cruceiros construïts sobre roca viva. Quarta etapa de Caldes de Reis a Padrón, 18 quilòmetres i 500 metres. Seguirem caminant per les sendes entre mig de campets i de naturalesa viva. Ponte Cesures marca el final de Pontevedra i principi de A Corunya. Padrón té molta simbologia, com diu la tradició jacobea, perquè desembarcaren els deixebles amb el cos de Sant Jaume. Poble també de Rosalia de Castro i de Camilo José Cela. Algunes olivetes pogueren anar a la Casa Museu de Rosalia i la tomba de Cela. Per la vesprada visitarem la ciutat de Santiago de Compostela. Quinta etapa, de Padrón a Santiago, 25 quilòmetres en 200 metres. Què ens agafarem amb molta il·lusió? Ja era el final, moltes ganes teníem d'arribar. I quina emoció l'entrada a la plaça d'Obradoiro. Tots junts, cansats però contents, emocionats, moltes llàgrimes i rises.
La gent, pelegrins, molts d'ells aplaudint la nostra victòria. El nostre camí acabat. Abraçades, fotos, pals en alt, envoltats per la catedral, l'Ajuntament i la Junta, l'Hostal dels Reis Catòlics i el Col·legi de Sant Jeroni. Després, a replegar la Compostel·lana. Ja és oficial. Tenim el reconeixement al nostre camí. I com a colofó en la missa dels pelegrins van veure el Botafumeiro. Dia perfecte per a un viatge perfecte. Ho rematarem tornant de nit a buscar l'ombra del pelegrí i la tuna cantant baix dels porxets. Hem fet molts quilòmetres, pels matins el camí, per les vesprades excursions i visites, per les nits passejades. Hem tingut l'autobús per a qui li ha fet falta i no ha pogut completar alguna etapa. Hem tingut rises, moltes rises i algunes llàgrimes. Hem menjat molt. Ha estat un repte físic per a algunes persones. Un viatge espiritual per a altres i una experiència inolvidable per a totes. Tot endavant i podent com podem, tot per l'aire. Ens vegem en altre camí. Cronista, Carolina Ortí Capellino. Locució, José Miguel Soria Urios. Grup senderista Olivetes Chafaes.